Aviam, farem... Ho deixo a les seves falles, ministre. La reunió d'aquesta nit havia de servir per prendre decisions sobre temes intrínsecament relacionats amb la seguretat de l'Estat. Ah, sí? I quins? No li he dit res, no sé, madame? A mi? No. No, si ella no li he dit res, no voldràs que jo... El que no puc dir és que aquesta ventana... Perdoni, senyor Feliu. És un agent de la CIA que estem neutralitzada pels nostres agents. Què? Què? Els agents. Què cony pinta els agents amb tot això? Pau, miri de centrar-se que no tenim tota la... No és cert que la seva dona pertany a la Comissió de Defensa del Congrés? Sí. I no és cert que jo com a ministre d'Indústria sóc el responsable de la fabricació de l'armament en aquest país? Vol dir que això té a veure amb... Ah, efectivament. Tràfic d'armes en països del tercer món. No ha notat res estrany en el seu amic Bonilla? No, sembla drogat. Exacte. Perquè l'ha drogat la gent de la CIA que ocupava l'habitació del costat. I sap per què? No. Perquè en realitat en Marc Bonilla no és en Marc Bonilla. És Alexei Simolenko, un agent del KGB. L'agència de detectius d'Europa només és un atapador. Hòstia! El govern convoca aquesta nit de les pares una reunió ultrasecreta amb l'oposició per parlar sobre el tema del tràfic d'armes. Creiem que al coincidir amb les negociacions dels pressupostos ningú no sospitaria. La reunió es descoberta amb el KGB que envia un agent, Alexei Simolenko, per espiar la reunió. Un agent de la CIA descobreix a la gent del KGB i el neutralitza i narcotitzant-ho. Però a la vegada la gent de la CIA és descoberta i neutralitzada pels nostres serveis secrets magistralment coordinats pel senyor Feliu. I és amagada a l'empany. Et segueix? Sí. Bé, no li puc dir res més. Posaria la seva via en perill. Cony! I ara ho sap tot. També la nostra. Jo no tinc per què comentar-ho a ningú, no? Ara cal ser extraordinàriament discrets. Imagini's que sabés que el marit d'una diputada socialista ha contractat com a detectiu un agent del KGB. No. La corrent renovadora del sindicat m'ha fusionaria. Exacte. El millor que podria fer... Seria suïcidar-se. S'estalviaria sofriments. Alba, sisplau. El millor seria que no em parlés amb ningú. Mai, mai. Aquesta conversa no ha tingut lloc. Nosaltres no ens coneixem. Quan arribi a casa seva, demani-li perdó a la seva dona i no torni a parlar mai més d'aquest tema. És clar, és clar. Perdó, perdó, Sí, senyor. Tot una lliçó més del saber fer dels polítics. Això, res, home. M'hauria d'anar a negociar en comissions.